Hola, què tal? Aquí teniu un imant de Sant Narcís. Felicitats a tots els gironins, a tots els Sant Narcisos, Cisetes, Narcises. Avui a Sant Narcís, famós per la llegenda de les mosques. És tradició avui anar a la Basílica de Sant Fèlix, de Sant Feliu, anar a visitar el sepulcre del sant, recollir el cotó beneït, fer un petó a la relíquia del sant. Bé, d'on arrenca la llegenda de les mosques tan famosa? Bé, això arrenca de l'atac dels francesos a la ciutat de Girona l'any 1285. Varen atacar a la ciutat, varen malmetre les cases, els propis gironins, el cos de Sant Narcís el varen treure de la Basílica de Sant Fèlix, el varen profanar fora al carrer i, curiosament, hi havia amagat un fuster que ho va veure, se'n van portar el cos, li va fer un taüt i del taüt varen sortir mosques que varen atacar els cavalls i els francesos, els soldats francesos, cames, ajudeu-me, varen marxar. Això va passar l'any 1285, s'explica doncs, l'atac dels francesos i de l'ajuda de les mosques amb aquesta crònica de l'any 1288 escrita per Bernat Desclot, i l'any 1293 un altre cronista, Bartomeu di Neo Castro, va explicar això que us he dit ara, i ell va posar-hi Sant Narcís pel mig. Jo també ho explico. Sant Narcís, el sant de les mosques, en aquell llibret del Centre de Pastoral Litúrgica, tant en català com en castellà, i també a Mil i una llegendes i mites de Catalunya, d'editorial L'Arca de Redbook Ediciones. Amics, amigues, que passeu unes molt bones fires i festes de Sant Narcís. Que vagi bé.